Som la Ilona i la Judit i avui venim a parlar del llibre After. Aquest llibre ens agrada molt i l'hem escollit perquè totes dues ens hem llegit la saga. Tracta de com Tessa Young i Hardin Scott tenen una relació d'amor. Són dos adolescents que van a la universitat i tenen molts problemes per mantenir la seva relació. Ara presentarem els personatges i la Tessa és una de les protagonistes i anava a començar a la universitat i la seva companya d'habitació era l'Steph i un amic de l'Steph era el Hardin. Hardin, ell és l'amic de l'Steph i ella és la noia que els va presentar. I Hardin es va enamorar, però més tard perquè va començar a parlar amb ella perquè uns amics seus, el grup d'amics d'en Hardin i l'Steph, els van retar a tenir sexe i la Tessa es va enamorar i al final, al principi, per al Hardin era només un joc i després no podia veure. La nostra opinió personal és que aquest llibre és molt entretingut en general, genera una tensió en el lector en les escenes en què s'enfaden o els personatges estan a punt de deixar-ho o ho deixen directament. També hi ha escenes molt pornogràfiques en què no es deixen cap detall i ho expliquen tot amb un vocabulari molt obert i ho diuen tot tal i com és. Hola, el meu nom és Franz Kafka i vaig néixer el 3 de juliol de 1883. Vaig néixer a Praga, a una família jueva. El meu pare es deia Henry Kafka i va néixer a Bohèmia. La meva mare es diu Julia Lowy i de la qual no conec gaire d'ella. Som 5 germans, tots són menors que jo. Des de petit parlo tant l'alemany com el txec. Més endavant em vaig interessar pel francès. Kammerschule va ser el meu centre d'estudi a la primària, la qual vaig començar a 1889 fins a 1893. Més tard, a la secundària, vaig anar a una escola que es deia Imperial Real. A la universitat, el meu pare em va aconsellar estudiar dret i el 1906 vaig acabar la carrera. Vaig començar a estudiar a una casa de segurs italiana fins a la meva jubilació anticipada per culpa de la meva malaltia, la tuberculosi. Des de petit em vaig interessar per l'escriptura. De fet, el meu primer llibre el vaig escriure quan tenia 14 anys, a 1897. Però no va ser fins a 1912 que vaig decidir que em volia dedicar a l'escriptura. I a finals d'aquest mateix any vaig acabar el meu primer llibre, Contemporació. Una col·lecció d'uns 18 relats que vaig escriure anteriorment a uns altres llibres. En 1915 vaig escriure La Metamorfosi, el meu llibre més famós. De 1919 vaig escriure els 14 llibres fantàstics. Les meves obres més famoses són La Metamorfosi, El castell,
carta al pare avant la llei i la condemna i moriré a Àustria el 3 de juny de 1924. Ara us llegiré un petit fragment de la meva obra, Metamorfosi. La gran ferida de Giorgio, els dolors que va suportar més d'un mes, la poma va romandre encaixada a la carn com a record visible, ja que ningú s'atrevia a retirar-la. Va semblar recordar fins i tot al pare que Giorgio, malgrat la seva trista i repugnant forma actual, era un membre de la família a qui no podia tractar com un enemic.